tenim el plaer de presentar Valenciana Televisió i es presentem davant de vostès com a un mitjà de comunicació valencià que va tractar des d'este mateix moment d'informar-los sobre l'actualitat valenciana en l'àmbit social, cultural, econòmic, deportiu i polític i de totes aquelles activitats que es produïsquen en tota la comunitat valenciana o per lo manco allà on puguem aplegar. Encara que la denominació oficial és, com hem dit abans, Comunitat Valenciana, és dir, tot el territori valencià que empara les províncies d'Alacant, Castelló i València, anem a anomenar el poble on es produïsca i, a més, la comarca a la que pertany, ja que cadascuna d'estes té una singularitat pròpia, especial i diferenciada de les demés. Este mig de comunicació que ara posem en marxa, de moment, només estarà visible en internet per mig del domini nom de www.valencianatv i així anirem posant totes les notícies que es vagin produint. Este acte és la presentació oficial de Valenciana Televisió i és la nostra intenció fer un informatiu setmanal que replegui totes aquelles notícies rellevants i que seran un resum de la setmana en vídeos, entrevistes, inclús taules redones i debats que pensem portar avant. En principi, la font d'informació seran els diaris de paper, provincials i locals, televisions públiques o privades, així com les notícies que apleguen de totes aquelles comarques on tenim persones corresponsals, entre cometes, a les que tenim possibilitats d'aplegar. Anem a intentar difondre totes aquelles notícies que no eixen en cap diari o televisió, a les associacions valencianes i valencianistes que no tenen espai en els diaris i manco en la tele, i sobretot els partits polítics valencians i valencianistes per a que expliquen a tot el poble el treball que estan fent, el programa que porten i que ens donen la seva opinió de tot el que està passant i que ens afecta directament, ja siga a nivell del Regne Valencià o de cada poble. Les redes socials, Twitter i Facebook, van a ser unes ferramentes molt importants que serviran per a estar en contacte i anunciar els dies i hora d'emissió de cadascuna de les eixides que fem, el WhatsApp i els correus electrònics de Valenciana Televisió seran el complement idòneo per a poder comunicar-se i difondre les notícies. El contingut d'estos informatius serà molt variat, des d'un resum setmanal de lo que ha passat, efemèrides dels nostres antepassats, notícies puntuals, importants, fins a l'anunci d'actes culturals, presentació de llibres, donar a conèixer la nostra història, l'història dels valencians i enaltir lo nostre, lo valencià. Lo que tenim i bo. En una paraula, tot lo que no té ressò en els mitjans de comunicació, en els que priva més lo roïn, lo que nos destruís, lo que mos separa, lo que dividís als valencians d'Alacant, Castelló i València. Una part important de les notícies que emetrem seran notícies polítiques de les que anirem informant, denunciant i deixant la nostra opinió, al mateix temps que demanarem l'opinió als contertulis representants dels partits polítics valencians per a que puguen aportar la seva visió més valenciana de tota l'actualitat. Volem tindre credibilitat, però a lo que en esta faena que ara comencem, anem a posar tot l'esforç i capacitat per a que així siga. I esperem comptar amb tots vostès que estiguen per la llavor per a veure si este mitjà de comunicació que avui naix servisca per a tot allò per a lo que ha sigut creat. Els invitem a participar, a que mos donen la seva opinió, a que ens envien notícies, vídeos, denúncies i propostes per a que esta presentació no siga flor d'un dia, sinó que siga el començament d'una il·lusió que a poc es fa realitat. Sabem que no és fàcil, que anem a trobar prou dificultats, però esperem que en treball, esforç i l'ajuda de tots els que es senten identificats en els continguts que anem a oferir-los, puguem tirar avant. En la web de Valenciana TV poden trobar la resposta a moltes preguntes que ara estan fent-se. Qui som? Què volem? Quins fins i activitats tenim? També trobaran
un correu electrònic per a contactar amb nosaltres. Este informatiu, que ara comença, estarà penjant permanentment en internet, en la nostra web, per a que vostès el puguen veure totes les vegades que vulguin i a poc l'anirem omplint de contingut en notícies, vídeos i en tot el que pugui interessar al poble valencià de les terres d'Alacant, Castelló i València. Esperem la seva participació. Si ho creuen convenient i de part de tot l'equip de Valenciana Televisió, els donem la benvinguda. Molt bona nit.